quatre peces de clausura en els companys, en Adolfo, en Pep, en Josep, val? Us tinc que dir que jo vaig començar en este mundillo. Adolfo el coneixia primer perquè era pianista acompanyament de classe. I en este món fa, havien 13 notes, fa 13 anys, molt de improvisació, la meva primera classe que vaig anar la feia en el senyor Josep. Vale? I ha sigut la guerra i retrobar-nos. I bueno, donar-vos les gràcies per la classe. La veritat és que, no sé si per vosaltres, però per mi ha sigut molt interessant preparar-me-la i enfocar-la. I res, pues, donar les gràcies al Conservatori, a tots els que heu vingut, a Gemma, en Carmi i a... I res, pues, espero que ho diguem. Anem a tocar 3-4 xicotetes peces i això és tot. Vale? Moltes gràcies. Tu vols que això se la sabe? Sí. No sé ni què fer la idea. Això te la poden cantar? En una discoteca ahí. Thank you.
iniciar treballant-lo, perquè no el conegueu, doncs era un tema que seria curiosa, de Menorca, molt famós. I anem a tocar doncs, un blues que té certa història, perquè sobretot els trompistes conegueu un solo de Pil de Urespí. Doncs hi havia un trompista molt famós en els anys 40-50, que es deia Lluís Watkins, que va treballar molt de temps en Thelonious Monk, que és un pianista, un de grans referents en el món del jazz. I en aquest moment va treure un tema que se diu String of Chaser, que no és exactament el solo de Tito Rodríguez, però se pareix molt, molt. Aleshores, diu la llegenda que en aquest moment en què Thelonious Monk i Lluís Watkins, el primer trompista, es van conèixer i van treballar, doncs és molt probable que sigui un tema com aquest. Vale, que se diu Street No Chaser. Moltes gràcies.
tema de compositor molt famós, que es diu Cole Porter, el tema es diu Night and Day. Thank you.
establece la sola en compañía de mis alumnos. Hasta que no siga el profesor que venga y así el profesor toca. Un tema, y a ver si se solta ese juguete. Sería que me haría. Pues, la última peça de recitals han fet, una vegada més, moltes gràcies a tots els alumnes que heu vingut, del Conservatori, a la classe de trompa, a les dues mestres de trompa que m'han convidat, un fort aplaudiment per a Adolfo. Thank you.